És un honor per a mi i ho agraeixo haver estat convidat a donar el tret de sortida al primer curs que atorgarà als seus alumnes la titulació d'especialista universitari en direcció coral. Feliç iniciativa, sorgida com a títol propi d'aquesta universitat, a la qual cal donar el més sincer agraïment. De manera particular, el professorat de l'àrea de didàctica de l'expressió musical que ha treballat en la concepció, elaboració i duit a terme del projecte que ara es fa realitat. La data d'avui serà una fita més dins la història del cant coral a les Balears. La resposta natural a les necessitats de renovació que va demanant el pas del temps amb les sempre canviants circumstàncies. El cant coral ha estat present a la nostra universitat des del seu naixement, el 1978. De bon principi va acollir la que avui coneixem com a coral de la Universitat de les Illes Balears, d'impressionant currículum i amb més de 40 anys d'existència. De la mateixa manera, va fer seus els cursos de cant coral i pedagogia musical que havien iniciat la seva trajectòria l'any anterior a l'empart de la càtedra de música de l'Escola de Magisteri, d'on jo n'era professor, depenent aleshores de la Universitat de Barcelona. Aquests cursos, que varen veure entrar i sortir altres especialitats, mantingueren sempre, al llarg de les seves 28 edicions, la direcció coral. La Universitat de les Illes Balears, continuant la seva trajectòria, apunta ara, en la proposta del nou títol, a una major exigència. L'art coral. Un oceà de paraula i música, inabastable a la seva llargària, amplitud i bellesa profunda. És un tema tan vast que faríem falta una llarga sèrie de xerrades i unes capacitats que jo no tinc per intentar exaurir-lo. M'he limitat a tractar unes poques qüestions que m'han semblat adients per dirigir-les a les persones que són ara el meu referent prioritari, l'alumnat del curs. És escaient que en el moment d'iniciar aquest pas endavant, girant l'ullada cap enrere, comencem recordant de volada d'on venim. Sap que la soca més s'enfila com més endins pot arrelar. I a on som? Els orígens del cant coral romandran per sempre més dins la boira del passat. Una de les hipòtesis més raonables, formulades per explicar la gènesi de la música, és que nasqué de la paraula. Quan la persona no podia contenir les més fondes emocions, parlava allargant, accelerant i pujant el to de la veu, cantava. La música, així, nasqué amb el cant. M'agrada particularment l'hipòtesi de Sigmund Freud. La música nasqué en la recerca de l'amor. Històricament tenim provada l'existència del cant coral des de moltíssims segles. A tall d'exemple proper a la nostra cultura, el trobam instaurat en el temps bíblics. El llibre dels Salms ens ho acredita. Els Salms, creat entre 1000 i 600 segles abans de Crist, són 150 poemes per a ser cantats. Cantava el Senyor un càntic nou, cantava el Senyor arreu de la terra, diu un d'ells, i un altre. Celebrava el Senyor en la lira, acompanyava l'àrab als vostres cants. Podríem seguir. De bon principi, el cant era monòdic. La melodia n'era la reina. Així va ser al llarg de segles i segles fins a l'albada del segon mil·lenni de la nostra era. Tenim la sort de conservar un monument admirable d'aquest cant monòdic, creat al llarg dels primers segles de cultura cristiana, una mostra d'una gran bellesa, el cant gregorià. A les primeres centúries dels anys 1000 comença a obrir-se camí
tímidament la polifonia. Des d'aquest primer intent de Leoneni Paraten a Notre-Dame de París, s'ha anat desenvolupant esponerosa fins a arribar als nostres temps, el compositor del segle XXI. Hem sobrevolat per damunt segles, ens hem estalviat noms cabdals i obres glorioses. Han transcorregut 1000 anys de cant coral, polifònic. Llarg camí. Pel que fa a l'amplària del nostre oceà coral, des dels primers nuclis europeus, la polifonia va anar estenent per tot el planeta. L'immens repertori abarca tota mena de temes i sentiments, des de l'humor, la joia íntima i l'alegria exultant, a la serena placidesa, la tristesa romàntica, el dolor profund i de la bellesa, que vos n'he de dir vosaltres enamorats de l'art coral. Tots hem sentit remoure's dins el més íntim del nostre ser indescriptibles i profunds sentiments en escoltar una interpretació coral. L'art coral ha abarcat tota la terra, però en concret, què ha passat al llarg dels segles a Mallorca, a les nostres illes, dins aquest reconet de l'immens oceà coral. En l'estudi Ideologia i Cultura a Mallorca d'entre els 2 segles, XIX i XX, el doctor Damià Pons escriu: l'any 1870, data de creació a Palma de l'Orfeó Republicà, marca la fita de la presència consolidada de l'orfeonisme a Mallorca. L'Orfeó Republicà seguí els ideals d'Ansel Clavé, apropar la música i la cultura a la classe treballadora mitjançant el cant coral. El seu fundador, el mestre Joan Goula, encara que català i educat musicalment a Barcelona, inicià la seva carrera com a director concertador al Teatre Principal de Palma. No va ser un director qualsevol. De Palma passà a Rússia, on dirigí l'òpera de Sant Petersburg unes temporades. De Sant Petersburg es traslladà al Real de Madrid. Actuà a grans ciutats europees. Al Liceu de Barcelona interpretà l'any 1873 per primera vegada a Espanya el Rèquiem de Verdi, estrenat un any abans a Milà. A l'Argentina fou fundador del Conservatori de Buenos Aires i donà a conèixer la música espanyola al Teatre Colón. El que importa retenir és que el 1870, gràcies al mestre Joan Goula, ja estava establert a Mallorca el cant coral amateur, tal com l'entenem a l'actualitat. Però, i abans, als segles anteriors, en format de cant gregorià per a les celebracions religioses del dia a dia i de manera polifònica per a les solemnitats, el cant coral illenc era reclòs a la Seu, al Santuari de Lluc i a alguns convents i parròquies. Els arxius que es conserven en donen testimoni. 20 anys més tard de la fundació de l'Orfeó Republicà, a final del segle XIX i començament del XX, per influències arribades altra vegada de Catalunya, cos claver i orfeó català, sorgiren, segons l'inventat Damià Pons, fins a 14 orfeons i capelles a Mallorca. Cal afegir la creació a Menorca de l'Orfeó Maonès, l'any 1890, encara ple de vida, fet que el constitueix com a degà dels grups corals illencs deslligats de l'Església. Per a les illes, Catalunya en va ser la via de transmissió, com ho va ser França per a Catalunya i també per al País Basc i Galícia. I els països de l'àrea protestant ho foren per França. És a les terres on s'establí la reforma de Luter, on la música coral a mitjan segle XIX va sorgir en noves formes i social embranzida. El fet s'explica, en part, perquè allà, als països del nord d'Europa, era costum cantar en conjunt. Luter no revolucionà tan sol la teologia, també revolucionà, entre altres coses, la funcionalitat de la música dins el culte.
El poble, l'assemblea, cantava des del segle XVI en les llengües vernacles a les celebracions de l'Església Reformada. Les melodies dels corals, típica forma protestant, eren harmonitzades de manera senzilla per tal que tot el poble hi pogués participar cantant la part principal. Mentrestant, a les nacions fidels a Roma es continuava amb el llatí i el poble escoltava el cor de clèrigues. L'any 1888 va ser la primera exposició universal de les dues que s'han celebrat a Barcelona. La música hi va ser present. Escoltem unes paraules interessants del mític fundador de l'Orfeó català, Lluís Millet. Llavors, vingui l'exposició universal del 88, en la seva tanda de concursos d'orfeons i bandes. Llavors sentirem, pel cos estrangers que vingueren, una manera de cantar en conjunt desconeguda per nosaltres. La justa afinació, l'emissió natural i ben timbrada, l'equilibri i fusió de les veus foren una revelació que engendrà en nosaltres un fort desig de crear quelcom semblant a casa nostra. Anys més tard, aquestes aspiracions del grup catalans es van transmetre als orfeons i capelles de Mallorca. Els orfeons no tenien res a veure amb l'església. Les capelles estaven orientades a les cerimònies religioses, però també conreaven la música profana. El grup mallorquí de més rellevància pel seu nivell musical fou la capella de Manacor, fundada el 1897 per mossèn Antoni Pont i el compositor Antoni Noguera. Al seu estudi, el doctor Pons fa referències concretes, a més de la capella de Manacor, a l'Orfeó mallorquí i a l'Orfeó la Protectora de Palma, per explicar els aspectes de la seva vida coral i social. Per part meva, em permetré de fer el mateix, referint-me a un d'aquells 14 grups més modest i desconegut, la capella gregoriana de Binissalem. Uns apunts manuscrits del binissalmer pare Joan Payeres ens informen que a Binissalem, per iniciativa del també binissalmer i vicari de la parròquia mossèn Gabriel Fiol, es va acordar la fundació de la capella gregoriana nomenant un president i una junta directiva. L'acte fundacional va tenir lloc el 22 de novembre de 1900, al casal de Can Ferrer de la Cuesta. Els seus objectius eren contribuir a la beneficència del culte parroquial, servir d'agradables expansions als participants i millorar la cultura intel·lectual i moral del poble. La capella gregoriana tenia socis actius, els coristes, 60 entre homes i nins, i els protectors, que pagaven una quota mensual de 50 cèntims amb dret a assistir als assajos i vetllades musicals. Payeres detalla els cantaires pel seu mal nom, els llocs on es feien els concerts. Especifica que el repertori era de 240 obres i cita com a compositors interpretats Gounod, Perosi, Bartomeu Torres, Antoni Noguera i el mateix Payeres, qui va escriure un himne a Mallorca, cantat per pa i per sal a pesar de la seva insignificància, segons paraules del propi autor. A més de les actuacions a Binissalem, cantaren a Inca, Santa Maria, Alcúdia i Sa Pobla. La vida d'aquesta capella fou curta, uns 5 anys. Es va acabar quan el seu director fou destinat a la parròquia de Beniamà. Més o menys així devia ser la vida de les altres capelles de poble. Igualment que en el grup coral de Catalunya, els d'aquí, encara que amb no tan declarada passió i presència, sota voce, també hi era viu el desig de reivindicar la llengua i el sentit de país. Les 5 darreres estrofes del poema de Costa i Llobera, que va ser musicat per tal de convertir-lo en himne de la capella de Manacor, en són un bon testimoni. Res en així. Si de l'alta Catalunya rets el cant inspirador, gens del teu geni s'allunya, d'allà surt nostre avió. I res a un poble declara son veritable esperit
com aprendre de sa mare cançons en què fou nodrit. Canta, doncs, pel Pla de Serra, capella de Manacor, que ton cant de la nostra terra ha de treure nova flor. Canta, doncs, arreu desperta la llavor que ha de brostar. Poble que el seu cant encerta, s'hi arriba a transfigurar. La destacada capella de Manacor va anar perdent l'ímpetu dels seus primers anys quan el seu director, mossèn Antoni Pont, fou destinat com a mestre de capella de la catedral. La capella manacorina va sobreviure amb alts i baixos fins als anys 1980. El seu director va ser el mestre Rafael Nadal. Sí, l'avi del famós esportista homònim. Dins aquesta panoràmica de la nostra història coral, l'any 1931 és especialment remarcable. És l'any de la fundació de la Capella Clàssica, obra de l'eminent i polièdric músic mossèn Joan Maria Tomàs. Entre molts altres mèrits, la Capella Clàssica té el d'haver estat el primer cor que va donar a conèixer al món el cant coral fet a Mallorca. En els oscurs temps de la nostra postguerra civil, va poder mostrar el seu art exquisit a moltes ciutats espanyoles de la península i a Portugal. Fins i tot, amb el nom de Coro Hispànica de Mallorca, arribà als Estats Units. Finí la seva activitat en 1966. Aquí acabaré la meva incursió en la història del cant coral a les illes. El que podria fugir és prou important, però, com més contemporani, molts dels seus artífexs són vius i coneguts, encara construeixen història, i per molts anys. Afegiré tan sols dues dades. Primera, els darrers 50 anys han entrat en escena noves corals de Menorca i també d'Eivissa. Segon, com a resum, per saber on som. Un extens i minuciós estudi del cant coral, aquí i avui entre nosaltres, el doctor Llorenç Gelabert dedueix: podem parlar, aleshores, d'un moviment coral consolidat i amb bones perspectives de futur. El que estàu interessats en aquestes qüestions històriques, dir-vos que estudiosos com Joan Parets, Joan Company, Amadeu Corbera, Pere Estalric, Francesc Vicenç, el ja esmentat Damià Pons i Llorenç Gelabert, entre d'altres, han trescat en el camp de la investigació de la nostra història musical. Consultar-los serà enriquidor. El grup corals, com tota obra humana, neixen, tenen una vida més o menys llarga i reeixida i desapareixen. És també oportú incidir sobre quina és l'anatomia i la fisiologia d'aquests cossos socials que anomenem cors, corals, orfeons o capelles. Un grup coral s'estructura sobre un trípode ineludible: partitura, intèrpret, auditori. Si manca una de les tres cames, el trípode, l'edifici coral no es pot sostenir. La partitura, fruit d'una perfecta coimplicació de la paraula i la música, és la primera d'aquestes cames. Si no hi ha composició, no pot haver-hi intèrpret. Però, si no hi hagués intèrpret, tampoc no hi hauria obra, perquè tota creació té la finalitat, volguda o no, de ser coneguda i de comunicar quelcom. Sense intèrpret, la creació, en el nostre cas la partitura, no era altra cosa que un conjunt de grafismes que es poden llegir i, com a molt, imaginar, però mai escoltar, ja que tan sols la interpretació dona a l'obra la vida sonora que li és pròpia. Partitura i intèrpret serien veu que clama en el desert si mancassin els oients, l'auditori. En el cant coral, l'intèrpret és el cor, format per dos elements: els cantaires, l'instrument, i la direcció, l'instrumentista. I un no és més important que l'altre. Quan millor sigui l'instrument, el cor, més possibilitat tindrà a l'abast l'instrumentista. Quan millor l'instrumentista, més rendiment donarà l'instrument.
Cal dir que l'instrument del cor no és mecànic, com és un piano. Aquí les tecles són persones, cada una amb la seva intel·ligència, sensibilitat i voluntat. Fer sonar aquest instrument humà, aconseguir que un grup d'individualitats, siguin 30, siguin 1.000, respongui com una sola entitat, és senzillament màgic. L'intèrpret, directora o director, només pot aconseguir aquesta unitat amb la seva autoritat. Autoritas, en el sentit que tenia entre la llatinitat clàssica, superioritat, saber qualificar, que s'imposa senzillament per si mateix i que per res no necessita la mínima reminiscència de domini. L'autoritat ve de la indiscutable competència humanística i musical que ha de ser complementada per les habilitats pedagògiques i l'educació vocal. Si hi podem afegir condicions per al lideratge i gestió, tindrem el model ideal de direcció. Aconseguit l'acord perfecte entre les persones, la direcció queda instituïda com a responsable de la interpretació. I la interpretació és la peça angular de l'edifici coral. No res hi poden fer els autors de la partitura. El director ja la s'ha feta seva, l'ha recreada, i el resultat final, la realitat de la composició, serà el que ell li atorgui. La seva interpretació serà el resultat definitiu de tot el treball, l'enllaç directe entre els autors i l'auditori. Una gran obra, o serà de veritat si ho és la interpretació. Si no és així, la gran partitura resultarà fallida. Altrament, una composició que podem veure simplement al paper com una cosa senzilla, pot esdevenir una obra reeixida, fins i tot impactant. El que acabo de dir no significa que la direcció pugui manipular la partitura, de cap manera. Li ha de ser fidel, però ha de fer passar pel tamís de la seva intel·ligència i sensibilitat. Aquest és el valor de la directora, del director. La visió personal de la partitura, la transmissió d'aquesta visió al cor i amb el cor transmetre-la al públic. Igualment que el text d'un personatge teatral resultarà diferent si el declama un actor o un altre, passa amb les partitures musicals. Arribaran al públic en la recreació que n'haurà fet la direcció. D'aquí deduïm el seu alt mèrit, també la seva alta responsabilitat. El mèrit i responsabilitat que a dia d'avui conferim a la interpretació no va ser qüestió fins a final del segle XIX. Havia estat corrent que creador i director fossin la mateixa persona. Però quan l'obra es feia famosa, el cas d'una òpera, per exemple, i era interpretada a llocs diferents a la vegada, el creador no podia ser per tot. Precisament, el canvi de la visió de la funció d'intèrpret arribà des del camp de l'òpera. Verdi no volia directors amb versions personals. No podia suportar que s'aplaudís el director. Pensava que la seva comesa consistia a convertir en sons els signes gràfics de la partitura i res més, com havia estat sempre. Però el gran compositor no va poder aturar la transformació. Justament la manera de fer d'un dels seus millors intèrprets, Arturo Toscanini, obrí la porta de pinta en ample a la nova forma de percebre la direcció, a tots els àmbits de les creacions musicals. Interpretar una partitura igual a recrear una partitura. La recreació d'una partitura demana un estudi aprofundit de la paraula que suporta la música, perquè la paraula ens dona la pauta fonamental per a la interpretació. Referent a la música, cal tenir present que el coneixement del llenguatge musical és molt més que saber cantar correctament una línia melòdica. L'harmonia, el contrapunt, la forma musical
musical, l'estètica són aspectes del llenguatge musical, necessaris per a l'estudi d'una composició i poder recrear-la amb autoritat. La direcció coral com a disciplina objecte específic d'ensenyament dins els estaments docents musicals és recent. Els directors illencs i també els d'altres indrets que començaren la tasca de direcció abans de 1960 ho feren sense haver pogut rebre cap tipus de formació encaminada a la precisa funció de dirigir. L'única instrucció possible, en aquest sentit, era la d'haver cantat o escoltat i haver vist com dirigien els que havien estat els nostres mestres de cor. Recordem el que va aprendre Lluís Millet havent escoltat els cors estrangers. Tant ell com l'il·lustre Joan Maria Tomàs no pogueren fer mai cap curs de direcció abans de fundar i dirigir els seus emblemàtics cors. Possiblement, els cursos internacionals de cant coral i pedagogia musical de Lleida foren pioners a l'Estat en l'intent d'oferir formació als directors i aspirants a directors de cor. Iniciant la seva activitat el 1964 sota l'empenta del carismàtic Lluís Virgili, director de l'Orfeó Lleidatà, amb la col·laboració del moviment coral francès Akerjois, muntat el 1948. De fet, les llengües vehiculars d'aquells cursos de Lleida, quan jo hi vaig assistir cap a l'any 1970, eren el català i el francès, donada la procedència de bona part del professorat. Lluís Virgili va dirigir un cap de setmana entre coral i informatiu al Col·legi Pius XII de Palma, al final dels anys 60. Comptant amb Lluís Virgili, organitzadors i assistents no arribàvem a la dotzena. Molt probablement l'enllaç entre Lluís Virgili i el Col·legi Pius XII va ser el mallorquí senyor Vicenç Mates i Miralles, que impartia classes d'expressió corporal a l'esmentat col·legi i també els cursos de cant coral de Lleida. Els cursos de cant coral i pedagogia musical de Mallorca, inspirats en el de Lleida, resultaren igualment iniciativa primerenca i han suposat un fet importantíssim, un avanç extraordinari en el desenvolupament de la nostra vida coral. Qui podia somiar l'any 1977 que a Mallorca poguéssim arribar a escoltar íntegrament la missa en si menor, el Messies o el Carmina Burana amb cantaires i directors locals, tot dins una dignitat envejable? Per via més directa que indirecta, s'ha d'atribuir als cursos de direcció coral i pedagogia musical a Mallorca. Els darrers anys, de mica en mica, s'han anat creant noves possibilitats de formació per als directors, tant a nivell de federacions corals com la catalana FC, i també determinats conservatoris i escoles superiors de música. Qui ara vulgui formar-se en direcció coral pot escollir entre diverses propostes. Avui n'hi afegim una altra. No parlarem de compositors, ni de cantaires, ni d'auditori. Tampoc ho farem de les compensacions que a nivell personal i social comporta la pràctica de l'art coral. Ens hem centrat en la figura de la direcció i aquí ho deixarem. Però parlant de compensacions, dues anècdotes per tal que cadascú en tregui conclusions. Un regidor de cultura d'un ajuntament illenc es vantava, parlant amb el director del cor del poble, d'haver ressuscitat la banda de música i de la despesa econòmica que el fet comportava si incluïm el sou del director de la ressuscitada banda. Aleshores, el director del cor li va demanar que passaria si ara també hagués de pagar el director del cor. I no, que no n'hi hauria. Entrevistat el director del certamen coral de Tolosa, el periodista li demanava: com és que sempre guanyen el certamen el cor del nord d'Europa? Resposta: nosaltres hi posem treball i entusiasme. Ells, a més, hi posen mitjans, formació, suport institucional. Cors amateurs, sí, quan més millor.
Per això n'he volgut parlar exclusivament en aquest acte. Els cors professionals són una altra cosa. Per aquest motiu, no podem considerar com van passar nostres les capelles renaixentistes que mantenien les cors europees eren professionals. Però els cors amateurs sí que necessiten, sí que es mereixen directors i directors amb prevenció solvent, professionals, amb mitjans. I no oblidem els cors infantils i juvenils. A cada escola, a cada institut, la seva coral. Uns anys dedicats al cant coral afavoriran molt més la formació musical i integral dels alumnes que si els dedicam a qüestions tècniques o històriques sobre la música. Ara que les escoles de primària no poden rebre nous mestres en preparació adient degut als canvis que el Pla Bologna va comportar als estudis de magisteri, ens atrevim a demanar per a cada escola primària un docent preparat, vocacional. Pot ser un especialista universitari en direcció coral. El principi que ens hauria d'orientar sempre en parlar de música a l'escola és el que propugnava precisament un mestre d'escola i eminent pedagog musical francès, Marcel Cornelou. Si a l'escola no hi ha temps per ensenyar música, ensenyem a estimar-la. Acabant d'escriure aquests fulls, per tal de llegir-los en aquest acte inaugural, no vaig poder deixar de recordar la inauguració del que va ser el primer dels cursos de cant coral de Mallorca. Era una de les aules de l'immens edifici del Seminari Nou, a Sant Gibert. Jo, com a membre de l'organització, l'altre n'era un joveníssim i entusiasta Joan Company, estava atent a la intendència per a tot allò que fes falta i disposat a gaudir tranquil·lament del que ens oferirien aquells dies musicals que havien de començar, amb una sessió de cant coral. Els meus plans es van veure trastocats quan el responsable de l'àrea coral, el mestre Manuel Cabero, em demanà que encetés jo la sessió de fet ensejar el meu arranjament d'una dona llarga i prima. Els meus arguments i negatives no van valer de res. Pobre de mi. Fer un assaig davant l'admirat Manuel Cabero, que abans només havia conegut de vista i d'oïda per haver escoltat en Badalí un concert del seu cor madrigal a una església de la part alta de Barcelona i per les referències que ens arribaven del seu carisma com a director coral. Ho vaig passar malament. Aquell primer curs que esperava passar feliçment com a espectador, el vaig haver de viure com a instructor, sense que estàs programat. Vaig impartir un curs d'harmonia i vaig col·laborar a la direcció del cant comú. Avui m'impressiona i agraeix haver estat testimoni actiu de les dues inauguracions, separades per la bagatela de 44 anys. No podem deixar que l'art coral s'acabi mai. En una societat on prima la individualitat, els cors amateurs són talment una illa, un model, on el que triomfa és la col·lectivitat. Triomfa amb l'amistat entre els seus membres, treballant colze a colze, agermanats en l'amor o la bellesa de la música i la paraula. Triomfa quan la mostra al públic, als oients, el fruit del seu treball i agermanament. Triomfa ajudant humilment a fer més amable aquest món nostre. Queda molt per aconseguir, benvolguts alumnes. Cada treball constant, entusiasta i pacient, i tocant de peus a terra, mitjans. Però ànims, el creixement i el prestigi del nostre art coral vendrà del vostre treball ben fet. Moltíssimes gràcies a tots per l'amable i pacient escolta.